Non Non de Nadal, de Joana Raspall. Veu, Òscar. Què li darem al noiet de la mare? Què li darem que li pugui agradar? L'ovella diu, esquileu-me la llana, que un matalàs ben tovet se'n farà. Diu el vell pi, recolliu-me les branques i enceneu foc per donar-li escalfor. Munyiu-me bé, diu la vaca calmosa. I de llet, deu-li un bon petricó. Jo faré mel, diu la vella feinera, que el llavi tendre li pugui endolcir. Jo, diu el vent, arracono les boires perquè l'estel il·lumini el camí. Si tingués veu, diu la flor, jo voldria fer-li cantar desbressant-lo en el llit. El seu desig, ple d'amor, fa el prodigi. Sense cantar-li, l'infant s'ha adormit.